El pit de Ronald de Boer. El peu de Dani Blind. Salta de Boer, Lindmanen. Ha aixecat moltíssim el peu des d'alí. Això seria lloc perillós, eh? Sí, no? Falta en atac. I ha acabat xulant falta en atac. Ara s'empipa Dani Blind. Ell va amb el cap i l'altre li posa el peu. Per tant, és lloc perillós. Li ha fet la clenxa al mig. Per això l'he dit. Si no xiula un joc perillós aquí, ja no el xiularà mai més a la vida. Està molt nerviós l'àrbitre, eh? Ara aquí, Luis van Gaal, l'entrenador holandès, ha fet molt gràficament el que li reclamaven els seus jugadors a l'àrbitre. El delegat de la UEFA li explica... No, deu ser el quart àrbitre, eh? No li treu targeta, és espectacular, eh? Sí, però traurem imatges d'aquest senyor, ja les havíem... Sembla Bruce Lee, eh? Sí. Més o menys és l'acció des d'allí, eh? Sí, no exagera ni un pèl. Però aquest senyor és molt gràfic, tenim imatges...